Clar, els programes per la llar. Jo insisteixo en això perquè és un tema que jo penso que queda molt coix. Jo quan us dic als pares, us sentiu assessorats, què us fa falta a vosaltres? Diu, un programa per casa. Un programa per casa. I en aquesta participació dels pares, la participació ha de ser activa. Activa. I s'han de dissenyar, com he dit abans, programes, objectius específics, que siguin avaluables. Jo el que faig molt des d'aquí, quan faig diagnòstics, clar, fer diagnòstics, bueno, et costarà més, et costarà menys, però no és la part més difícil del procés, arribar a fer un diagnòstic. Lo difícil és dissenyar un pla d'actuació. Què fem? Tens un nen de 3 anys, posem, per cas, que no parla, amb autisme... Bueno, està diagnosticat, molt bé, què fem ara? Llavors jo el que faig, i que funciona força bé, és proveir un professional perquè vagi a fer tractament a domicili. Com que jo soc professor de la universitat, clar, i dono classes de psicologia, logopèdia, tinc el que es diria en termes futbolístics cantera. Cada any tinc cantera. 50 persones allà i puc triar els que em semblen millors. Clar, són de quart curs, llavors ja, quan jo acabo l'assignatura, ja tenen el títol. Aleshores, una cosa que funciona molt és que, per exemple, un nano, imagineu-vos, que no parla, que té autisme i no parla. Doncs, portar una logopeda a casa seva, després del diagnòstic, i que dissenyi un pla per estimular la comunicació. Cuidado, no estic parlant de llenguatge, comunicació. Quins avantatges té això? El nano està en un entorn conegut per ell, que això ja fa que rendeixi més. Els pares, doncs, bueno, algun hi és present, fet que facilita molt la formació dels pares a través de la logopeda. I fan, per exemple, 2 visites, 2 sessions a la setmana, es coordina amb l'escola i moltes vegades funciona força. És a dir, aquesta, repeteixo el que deia abans, formació dels pares, participació activa de les famílies en el procés d'intervenció en els seus fills. Jo no estic d'acord amb allò que es facin exclusivament sessions amb el nen, els pares allà mirant el que fa el professional, i apa, i acabem, i bona tarda fins la setmana que ve. No. Ha d'haver-hi una formació, perquè a més hi ha una altra cosa, no només és estimular la comunicació. Els pares moltes vegades, i t'ho diuen i és lògic, escolta, jo què he de fer quan un nen té una rebequeria? I quan no vol menjar no sé què, el problema que alguns de vosaltres segur que heu patit, de la hiperselectivitat alimentària, que només volen això i allò i d'aquella manera. Què he de fer? He de forçar-lo o no he de forçar-lo? I què faig quan no dorm? I quan vol anar al nostre llit, he de deixar que estigui al nostre llit? Hi ha 1000 preguntes i això s'ha de respondre i s'ha de fer un pla. Clar, això de la selectivitat alimentària, a vegades diuen, com és que costa tant? Avui dia hi ha molts problemes d'alimentació amb nanos normals, perquè hi ha famílies que et diuen que a nosaltres la verdura no ens agrada, doncs clar, pretenen que el nen mengi verdura, no en mengen mai. Però és que el nen no llegeix, i vostè llegeix, no. Però és que la hiperselectivitat alimentària dels nens amb autisme, per què és tan greu? Perquè respon a trastorns sensorials. És a dir, els nanos amb autisme tenen afectada el gust i l'olfacte de vegades. I si tu tens un menjar que per tu té un sabor o una olor repugnant, com t'ho menjaràs? Llavors és impossible. O, per exemple, el rebuig a certs colors. Hi ha nanos amb autisme que rebutgen tot el que és verd. Llavors, per això és tan complicat, aquesta rigidesa. O diuen els pares, no, és que li agraden els macarrons, però li han agradat durant un mes, després ja no han volgut els macarrons, llavors li agraden els cigrons, i els cigrons també al cap d'un mes ja no li agraden. I no és que vagi augmentant el menjar, no, va canviant, va fent substitucions. I marcar objectius prioritaris. Aleshores, s'han de dissenyar programes específics, i quan dic específics vull dir per cada nano. L'autisme és un trastorn molt heterogeni, hi ha moltes diferències entre un cas i l'altre, i ens hem d'adaptar a cada cas particular. I el que he dit abans, la coordinació interserveis professionals. Això és una batalla, jo no sé si perduda, però costa. Unificar i coordinar tota l'acció de tots els professionals.